La flota amarrada a port i els estris per feinejar recollits al moll. Aquesta és la imatge al Serrallo, sense moviment a la confraria de pescadors. Els pesquers que feinegen de nit es quedaran a port fins al 20 de febrer. Són 60 dies de veda en què no sortiran a pescar, que han començat ara. Aquest temps s'aprofites per els dos mesos que estem parats per fer el manteniment de les barques. Pots arreglar la xarxa, arreglar si hi ha algun defecte a la barca, tens de pintar-la, tens de netejar-la de baix del casco, bueno, els motors, tot se posa per posar en ordre per quan se surti a pescar. Els períodes de veda ja fa anys que es van instaurar com una eina per facilitar la regeneració del mar i la recuperació de les espècies. Pels pescadors tarragonins, que es dediquen al peix blau, l'aturada, però, arriba després d'una temporada en què les captures han caigut en picat. Adverteixen que l'escassetat de peix blau ve motivada per l'increment d'exemplars d'espècies depredadores com la tonyina i responsabilitzen els polítics de la situació crítica del sector per les polítiques que prohibeixen la captura d'aquestes espècies. Veuran com està i que és culpa de les tonyines i altres peixos depredadors. No és culpa de cap pescador, ni les d'arrossegament, ni del tresmall, ni de l'encerclament, no. És culpa de que no han fet les coses ben fetes. Perquè hem fet una veda total de la tonyina a partir del 2005, la mar no hi cap, les tonyines no hi caben, les tonyines que hi ha, igual el primer dia de l'any i fins a l'últim dia de l'any, i que et diguin que no, home. Actualment al Serrallo queden només 5 embarcacions que es dediquen a la pesca de llum. A banda de la veda de 60 dies iniciada ara, quan tornin a feinejar, encara faran una nova aturada de 15 dies a l'abril.